de la Guàrdia, el programa que podeu escoltar o que poden escoltar vostès a Catalunya Ràdio, entrega el premi una altra històrica de televisió espanyola, algú que va obrir un camí per tots nosaltres. L'Irene Mir, un aplaudiment, sisplau. Història de la ràdio teòricament és una mica estrany, perquè normalment sempre nosaltres el que parlem és del present. El fet que ja faci aquest any 10 que parlem d'història de la ràdio, que sempre des del primer dia haguem estat líders d'audiència, fa que realment em pugui sentir molt orgullós, i sobretot si els meus companys, que sou tots vosaltres, també ho veuen així. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres i òbviament també al meu equip. Moltes gràcies.